fills van a una escola en valencià o en castellà. Aquesta aparent llibertat no està exempta de polèmica, perquè d'aquesta manera, per uns, el valencià sempre serà una llengua minoritària, i pels altres, el castellà està amenaçat. Aquest sentiment es té sobretot a poblacions com Calp, una localitat que viu del turisme i on la presència d'immigrants, ja sigui de la resta de l'Estat o de l'estranger, és important. Girls, will you turn off the television now, please, and come down for your dinner? Aquesta família és un exemple del que passa sovint a Calp. La mare és irlandesa, el pare de Toledo i les filles s'han criat aquí. Avui dinen amb uns amics de l'escola, fills a la vegada de pare valencià i mare anglesa. La taula és un poti-poti d'idiomes. Anybody from your class? Que llega de clase y casi la hecha. We have gymnastic and then what do we have? ¿Y tú tienes clase de dibujo ahora? Sí. ¿Después del cole o no? Sí, los miércoles y los jueves. I think next week, yeah, and then other 2 months, but after the holidays. La informàtica no vaig perquè diuen que el nivell és molt baix y... Nos dimos cuenta enseguida, mira, aquí todo el mundo habla valenciano, nosotros no. Y justo cuando empezaban ellas el colegio, empezó la línea en valenciano en el colegio local. Y no lo dudamos, para nosotros era, mira, la mejor forma de aprender. La mejor forma es con el habla, ¿no? No simplemente participar solo de las fiestas o de la gastronomía, sino con lo más importante, ¿no? Que es la comunicación. Porta'm espessons. En aquesta casa del mateix poble també es parlen llengües diferents. La Susi, la mare, parla valencià amb el seu marit i amb les seves filles. Però les nenes, que sempre han anat a una escola en castellà, parlen en aquesta llengua, la mare. ¿Y eso que te ha dicho el castellano qué vol dir? Y que le ha dicho que nos esperemos a diciembre. ¿Para qué? Para mirar el traje, porque ahora tiene los mismos del año pasado. A diciembre. ¿Y le han dit que és para abrir la presentació de les festes? Que en 2 meses hace los trajes. Pues menos mal. Así me vaig a tallar, Silvia. Este jamón que has comprat està más segur. Está bien que sepas el valenciano como una segunda lengua, pero también el castellano. Yo creo que el valenciano está bien estudiarlo y saberlo, y más aquí en la comunidad valenciana, pero que no sea algo que te lo impongan, sino optarlo tú. Yo me he dit, es que quiero que se vaya a la línea de Valencia en el instituto. No, al contrari. Tan dret el xiquet que vol el valencià com el que vol el castellà. Perquè no poden les dos, quan és algo que s'està imposant de fa X anys, pocs anys, perquè un poble, una comunitat tinga una arraigança, no són suficients 10, 15 anys. Jo trobo que té que passar 1, 2, 3 generacions perquè potser pleguem al cas de Catalunya, que tot el món parla català i només no tens opció, només tries això. Però això jo trobo que és qüestió de temps, d'anys. És la idea, el prestigi màgic del castellà. En aquest sentit, Galícia i el País Valencià no s'assemblen massa, però s'assemblen en una cosa, i és en la consideració de la llengua com un signe d'inferioritat social. I hi ha molt... Jo recordo hasta l'anècdota que me contava un amic de veure una senyora que estava passejant per compte dels seus amos de casa, perquè suposava que era la mestressa, que era la senyora que cuidava la casa, un gosset de casa fina, amb la manteta i tot això, i anava parlant en valencià dient, esta gent se'n va, me deixa a mi el gosset, i a mi no m'agraden els gossos. I deia, estate quieto, perro, estate quieto. Perquè clar, com el gos era de classe superior, havia de parlar en castellà. A nosaltres sí que es fa una certa enveja, i ens agradaria més que les decisions que s'han pres, per exemple, al Principat des de fa temps, de dir, hem constatat que fer ensenyament en català és allò millor que es pot fer, doncs aquesta mateixa reflexió des de la voluntat política és la que desitjarien que es fera així. Perquè ensenyar en català no vol dir desaprendre o no ensenyar-se en un altre, en absolut. La comunitat valenciana té una extensa franja de zones castellanoparlants. No es tracta només de les típiques bosses d'immigració, sinó de localitats com Requena, que tot just fa 100 anys pertanyien a Castella. Econòmicament els va convenir pertànyer a València, però històricament i lingüísticament estan vinculades a Castella.
El número de teléfono es el habitual, 230-0158. Bien, pues yo creo que podríamos empezar por un tema importante para nuestra zona, como es el idioma castellano en Requena. Antes éramos castellanos y, bueno, pues esas raíces tienen peso en la personalidad requenense. Yo quiero decir, de verdad, que hay un movimiento realmente de repulsa hacia el valenciano, pero yo creo que es un problema de apertura mental, no sé qué otra cosa, la actitud y de cultura. La actitud ante los idiomas, perdona. Yo creo que ese movimiento de repulsa al que has hecho, al que has atendido, pues en cierto modo responde bastante más al hecho de rebelarse contra una imposición. Sí. María Jesús, ¿cuál es tu opinión respecto al tema que estamos pues charlando? Yo creo que en realidad lo que es imposición no, pero sí que hay una cierta imposición a la hora, por ejemplo, de que tú estudias valenciano o haces cursos de valenciano